Ens trobem davant d'aquesta imatge del Pare Claret missioner. És aquest Pare Claret el que va recórrer tota Catalunya. Anava de poble en poble predicant la bona nova de Jesús, portant l'esperança i la joia. Molts pobles no sentien la predicació dels missioners fa temps per als problemes polítics tan convulsos de l'època. El Pare Claret no es va quedar a casa, va sortir per caminar i per portar la bona nova de Jesús. Ell sempre predicava en català, sempre predicava un discurs proper a la gent. La gent l'entenia tot i s'emocionava i canviava la vida. Penso que el Pare Claret ens convida a nosaltres, missioners, ara a caminar, no quedar-nos instal·lats, sortir i caminar i a predicar una paraula propera que emocioni al poble d'avui.